Tic-tac amb professor Sant Jaume I. Quins estudis tens? Soc filòloga hispànica, filologia espanyola i Hispanoamèrica, educadora social i tinc un màster d'espanyol per a estrangers. De quina matèria o assignatura ets profe? Professora de castellà. En quins cursos? Aquest curs tinc primer de batxillerat i quart de l'ESO. Quants anys portes sent professora? Crec que són 20 anys, però no ho recordo bé. Des del 2006, gairebé 20 anys. I quants anys portes al Jaume? Doncs no sé si són 9 o 10. No ho recordo. La teva assignatura preferida quan anaves a l'institut? Història, L'assignatura que menys t'agradava? geografia. Has treballat d'alguna altra cosa? Sí, vaig ser cartera, repartidora de cartes, i també vaig treballar d'atenció cajera a la bencinera del Carrefour. I a qui li passes les preguntes? A la Marta Castell, de Castellà.